Sempre val la pena passejar per Palma. I aquest mes de juny, més que mai, amb els vals de descompte per a compres al petit comerç que l'Ajuntament de Palma i Palma Activa posen al teu abast. Vine i gaudeix de 15 euros de descompte per cada compra superior a 30 euros. Pots comprar fins a 60 euros. Ja tens la millor de les excuses per a fer una escapada. Al petit comerç trobaràs molt més del que cerques. La qualitat d'allò autèntic i singular, amb una atenció pròxima i molt personal. Afanya't i consulta en el web les condicions i els establiments adherits. Col·labora amb el petit comerç. Gaudeix de tot allò que t'ofereix Palma. I tu? Vols fins a 60 euros de descompte al petit comerç?